Bona tarda, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada amb motiu d'aquesta segona edició dels Premis de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. Una especial benvinguda a l'honorable senyora Gemma Ubasar, consellera de Justícia, Drets i Memòria, al secretari general del Departament, el senyor Jordi Martinoi, així com a la resta d'autoritats que avui ens acompanyeu i, com no, a les protagonistes d'avui, les persones premiades. Gràcies a tots i totes per acompanyar-nos avui.
Com ja sabeu, el proper divendres és dia 25 de novembre, Dia Internacional per l'Erradicació de les Violències Masclistes, i el Departament de Justícia, Drets i Memòria esdevé una peça clau en la lluita contra aquest tipus de violències. Entre les diferents eines que disposa el Departament per contribuir en aquesta lluita, comptem amb l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. Un dels principals objectius de l'Observatori és la formació i la recerca amb la finalitat d'incrementar el coneixement i la comprensió del fenomen de les violències masclistes tant a l'administració de justícia com en l'àmbit d'execució penal. Els premis que avui lliurem són el reflex de la voluntat d'anàlisi, de reflexió i de debat que promou l'Observatori per ajudar a millorar la resposta de l'administració de justícia i de l'execució penal i contribuir així a aconseguir una societat lliure de violències masclistes. Els projectes premiats són treballs que posen sobre la taula temes tan rellevants com la protecció del dret de les dones, la visió d'igualtat i no discriminació a les institucions o el procés de denúncia de les violències sexuals. Iniciem, doncs, aquest acte de lliurament dels premis amb el premi a la millor tesi doctoral no publicada. El premi serà entregat per la senyora Gisela Torns, directora general d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, a qui demanem que ens acompanyi a l'escenari. I la premiada és la senyora Mireia Foradada Villar per la seva tesi doctoral Jóvenes tuteladas, el capital social, un recurso empoderante frente a las violencias machistas y otras formas de vulnerabilidad. Moltes felicitats. Bé, doncs, primer de tot, moltes gràcies per aquest reconeixement, perquè fer tesis feministes amb els temps que corren sobre la violència masclista i, a més, no, que estableix un diàleg entre l'educació, però també amb la justícia, una justícia doncs, que volem que sigui feminista, encara que incomodi aquest concepte, doncs es fa molt important. La meva tesi doctoral és una tesi doncs, que vetlla pels drets d'un dels col·lectius més invisibilitzats del sistema de protecció de la infància i l'adolescència, que són les noies tutelades. En concret, posa èmfasi en la necessitat doncs, de treballar des de la comunitat per un capital social de suport perquè aquestes doncs, puguin identificar al mateix temps que sortir reforçades del sistema de protecció des d'un punt de vista de la comunitat i no individualitzant la càrrega que suposa sortir del sistema de protecció soles moltes vegades no? O amb un capital social molt dèbil. Això, no obstant, no nega la seva agència i, per tant, des de la tesi doncs, també és un aspecte doncs, que es recalca moltíssim. Dit això, simplement espero que la tesi contribueixi en aquest sentit. Des de la recerca també es pot millorar en aquests termes. Cal molta més mirada feminista al sistema de protecció. Ho sabem també perquè a dia d'avui sabem que hi ha joves LGTB doncs, que busquen també suports fora de la seva família biològica perquè no, pateixen aquest rebuig per part de les famílies i també des del punt de vista de les dones doncs, que pateixen injustament una separació de la seva criatura i que moltes vegades la vulnerabilitat social, de la classe, de l'etnicitat també està posant en qüestió doncs, el sistema. No? Vull dir que des d'aquest punt de vista cal una mirada feminista a molts nivells. Res més, moltes gràcies. Seguim amb el premi al millor projecte final de grau o màster. En aquest cas ha estat per un projecte final de màster. El premi serà entregat per la senyora Yolanda Aguilar, secretària per a l'Administració de Justícia, a qui demanem també que ens acompanyi aquí dalt a l'escenari. I la premiada és la senyora Laura García Díaz pel projecte Mujeres migrades en Barcelona, complicidades entre violència machista, epistèmica e institucional.
Bona tarda a tothom. En primer lloc, me gustaría dar las gracias a todas las personas que hoy se encuentran aquí por su tiempo e interés. No puedo negar que me siento muy emocionada por este premio. Sin embargo, creo que en estos casos es importante no olvidar nuestro lugar de enunciación y privilegio. Privilegios que, precisamente, son los que me han permitido hoy estar aquí. Más quisiera ser entendida como el medio y no el fin de esta investigación. Es decir, solo la vía para intentar visibilizar parte de las violencias machistas que impactan en el cuerpo y vida de las mujeres migradas. Ellas tienen voz, solo hay que procurar escucharlas desde sus espacios, sus vivencias, entendiendo que la violencia no es un fenómeno homogéneo ni general, sino que afectará de manera diferente dependiendo de cómo interseccionen determinadas realidades. Quisiera que se siguieran generando vínculos entre la teoría académica y la práctica profesional, que consigan concienciar y evitar las violencias institucionales. Por tanto, sigamos trabajando en ello juntas. Aprovecho para dar las gracias a mi mentora, Rocío Medina Martín, quien me apoyó en todo este proceso de investigación con su saber y apoyo, y a mis amigas y compañeras de máster por la escucha y los consejos. Me gustaría terminar dedicando este trabajo a las mujeres más importantes de mi vida, a Maite, mi madre, a Tere, mi abuela, a Ángela, mi hermana, y a Carmen, mi mejor amiga. Gracias. Crec que no sortíem bé a càmera perquè tenia molt faristol massa enrere. Continuem amb el Premi al millor treball de recerca. El premi serà entregat per la senyora Encarna Bodelón, directora del Departament de Ciència Política i Dret Públic a la Universitat Autònoma de Barcelona i membre del jurat d'aquests premis, a qui demanem que ens acompanyi a l'escenari. I el treball premiat és Aprenem juntes, respostes a les violències sexuals i de gènere a les universitats catalanes i mexicanes, de la senyora Bàrbara Viglia i el senyor Jordi Bonet Martí. Hola, estem molt agraïdes de rebre aquest premi al costat d'entitats, recercadores i iniciatives tan interessants. Aprofitem per agrair a l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista per la confiança donada en seleccionar-nos i a la Conselleria per promoure aquests interessants premis. Considerem que les violències de gènere han d'estar abordades des de múltiples mirades i que és positiu que dins de l'àmbit de la justícia es nodreixi de debats i aportacions interdisciplinars. La recerca Aprenem Juntes neix de la voluntat d'establir espais de coaprenentatge i de diàleg entre recercadores feministes de Mèxic i de Catalunya en les formes d'enfrontar les violències dins l'àmbit universitari, incloent-hi el marc normatiu i els activismes. Aquest projecte ha estat possible gràcies al finançament de l'Institut Català Internacional de la Pau. Volem agrair l'acompanyament a les nostres companyes mexicanes, de qui tant hem après i continuem aprenent encara. Els col·lectius feministes que lluiten per visibilitzar i denunciar les violències existents dins l'àmbit universitari. Els estudiants mexicanes que van ocupar el campus i sortir al carrer per dir que ja n'hi havia prou, que tenim dret a viure una vida sense violències. I sobretot aquest meravellós equip transatlàntic format per la Sara, l'Alejandra, l'Apen, que avui ens acompanyen aquí, i també per la Loe, la Paula, l'Anna, l'Adriana, la Tània i la Lídia. Bueno, simplement afegir que esperem que la nostra aportació serveixi per trencar una mica els murs de les universitats, espai que analitzem les violències, que com a institucions reprodueixen les violències de manera molt fort, i normativament estan abordant-la d'una manera molt, molt més limitada. I volem agrair a totes aquelles lluitadores que dins de la universitat especialment, perquè és el nostre àmbit, des de fa anys
treballen en contra de la violència de gènere, posant el propi cos davant d'institucions que a vegades no les protegeixen, sinó a vegades inclús fan victimitzacions añadides, no? Afegides, disculpeu. Doncs els nostres agraïments van a totes aquelles persones que han trencat estereotips, que han trencat murs i que encara estan lluitant, i esperem, per d'altra banda, afavorir tot el que és el diàleg, les investigacions internacionals, especialment amb la Xina-Amèrica, moltes vegades es fan amb una mirada patriarcal, pensant que nosaltres tenim els coneixements. Estem intentant trencar també aquest tipus de dinàmica, fer unes aportacions, aprenent també de les reivindicacions de les companyeres mexicanes, en aquest cas. Moltes gràcies a tothom. El següent premi és la millor iniciativa posada en marxa per una entitat pública. El premi serà entregat pel senyor Amant Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, a qui demanem que ens acompanyi. I l'entitat pública premiada... Ressona això? Sí? Va. L'entitat pública premiada és la Subdirecció General de Centres i Gestió Penitenciària per la iniciativa Consell per a la Igualtat al Servei Interior de Presons. Perdó, que no he anunciat, Recull el premi en representació de tot l'equip la senyora Sílvia Serra Puig, coordinadora de projectes de la Subdirecció General de Centres i Gestió Penitenciària. Ai, que no hi veu. Bueno, per la foto han vingut totes i ara per parlar m'han deixat sola. Però bueno, parlarem després. Consellera, secretaris, directores generals, autoritats i senyores i senyors. Realment estem molt contentes per aquest homenatge, per aquest premi que hem rebut per part de l'Observatori. I jo estic aquí per recollir-lo, perquè com poden veure formem part d'un grup de dones que treballem al Servei Interior de Presons i ens vam constituir ja fa un temps amb el Consell per la Igualtat. Nosaltres, i especialment elles i les companyes que no han pogut venir, porten molts anys de treball amb una feina que ens agrada i que ens estimem profundament. Sí que és veritat que amb aquests anys d'experiència havíem vist, i no n'érem conscients, tota una sèrie de desigualtats i problemàtiques de violència masclista que hi havia en la nostra organització, tant pel grup d'iguals com fins i tot amb les relacions i l'abordatge amb els nostres interns i internes. Però potser no n'érem prou conscients fins que un bon dia la senyora Paula Montero ens va impulsar amb aquest projecte que estem desenvolupant. En aquell moment teníem més ganes que coneixement, però la passió la teníem tota. I vam començar, sota la seva direcció, a analitzar, a avaluar i a començar a prendre les primeres accions. Nosaltres no estem soles. Afortunadament, ens uneix una paraula clau que vam aprendre, que és la sororitat. Jo crec que és una de les marques del nostre grup i que voldríem també que fos la marca de les treballadores penitenciàries. Nosaltres no treballem soles perquè, afortunadament, anem creant xarxa. Tenim companys i companyes que estan alineats amb aquest gran repte que tenim a serveis penitenciaris i perquè, sota l'impuls de Pedro Domínguez i el seu equip i sota el paraigua de la Comissió Tècnica per la Igualtat en l'execució penal, tenim segur que no defallirem, perquè tenim un compromís ferm amb els drets de les dones. Nosaltres ens sentim corresponsables com a treballadores penitenciàries i no deixarem mai de lluitar en aquest sentit.
dir-vos també i dir-los novament el nostre etern agraïment per aquest reconeixement. La veritat és que no ens imaginàvem, perquè treballem molt a gust. Som un grup de companyes i amigues que hem tingut la fortuna de poder coincidir amb aquest projecte que Paula va iniciar, no? Per tant, ja només per acabar, dir-vos que potser de lo millor que ens ha passat és tenir accés al coneixement que hem tingut durant aquest període, poder-nos apropiar a una realitat que vivíem i no sabíem etiquetar, i la fortuna de poder treballar conjuntament i ampliar cada cop més aquesta xarxa per millorar una administració que estimem, uns serveis penitenciaris, que estem convençuts que poden millorar en aquests aspectes. Res més, moltes gràcies. Gràcies a les meves companyes i amigues, gràcies als meus caps, aquells que em van impulsar, bueno, que ens van impulsar totes. I gràcies a l'Observatori per aquest reconeixement. Gràcies. Enhorabona a tot l'equip. Continuem amb la millor iniciativa impulsada per una entitat privada. El premi serà entregat per la senyora Montserrat Vilà, presidenta de la Plataforma Unitària contra les Violències. Aquí demanem que ens acompanyi a l'escenari i aquí aprofitem també per agrair que hagi format part del jurat d'aquests premis. L'entitat premiada és l'Associació Assistència a Dones Agredides Sexualment, ADAS, per la iniciativa Guia Jurídica contra les Violències Sexuals. Recull el premi la senyora Cristina Fernández Vila, presidenta de l'associació. Doncs moltes gràcies. Un aclariment, soc l'Anna Txelibea, soc la jurista de l'entitat, perquè no hi hagi confusions ni cap delicte d'apropiació d'identitat. Bueno, agrair-vos molt el premi. Aquesta guia la vaig fer jo a nivell de contingut i va també fer la maquetació la Maria Pons i les il·lustracions la Maria Romero. És una guia que és un material molt pràctic, l'utilitzem quotidianament a ADAS, a l'entitat en el si del qual treballo. És una entitat molt petitona que fa des de fa 35 anys acompanyament a supervivents a violències sexuals, acompanyament jurídic, psicosocial i integral de forma gratuïta amb perspectiva feminista i interseccional. I aquesta guia és el fruit d'aquest treball, no? De 7 anys d'acompanyament, dels meus 7 anys d'acompanyament, i el contingut són els dubtes, les pors, les inquietuds, també les esperances i les expectatives en un procediment que moltes vegades és sec i sord, no? Cap als desitjos i les necessitats de qui hauria d'estar al centre, que són les dones que es confronten finalment amb aquest procediment. I aquesta guia intenta apropar, no, aquest llenguatge del dret, que moltes vegades queda molt lluny i que fa molt més difícil encara aquest procediment tan llarg i tan, que és un escrutini per les dones que denuncien. I aquesta guia intenta fer això, apropar, fer més factible que les dones puguin prendre les seves pròpies decisions, que és justament el que necessitem, no, per fer un efecte contrari al que fan les violències sexuals, no, que és justament treure aquest poder, aquesta governança i aquest apoderament, no, o el que pretenen fer, almenys. I res, bueno, li dedico el premi, evidentment, a les usuàries de ADAS, perquè són les seves veus i crec que són elles les que haurien de recollir aquest premi. I gràcies també al Centre d'Estudis Jurídics. I acabarem aquest lliurament de premis amb el premi a una llarga trajectòria dedicada a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia. El premi, en aquest cas, és una escultura de l'artista Patricia Cancelo que simbolitza un món on imperen els angles rectes, les ments quadrades, els estereotips arrelats, però on la dona té un paper molt important per anar educant en valors i anar arrodonint
cada vegada més el món on vivim, que el món hauria de ser rodó, i la Patrícia diu que a vegades no gira prou rodó i es va encallant amb aquestes formes rectes. Aquest premi serà entregat per l'honorable senyora Gemma Ubasart, consellera de Justícia, Drets i Memòria. Aquí demanem que ens acompanyi a l'escenari. I la premiada és la senyora Angelina Urió Escalferrada, jurista i advocada. Honorable consellera, autoritats, senyores, senyors, copremiades, agraeixo molt aquest premi, però sincerament crec que hi ha moltes dones que se'l mereixen més que jo. Aquests dies tenim una gran moguda. La llei dita trans i la llei dita sí és sí. Res més, us voldria dir dos cosetes. Sobre la trans, us suggereixo que veieu el vídeo Foro aclaraciones necesarias sobre las categorías sexo y género, en el qual intervenen les feministes Marcela Lagarde de los Ríos, Amelia Barcalcel de Quirós i Alda Fazio Montejo. Quan a lleis futures hem de procurar no cometre errors. Si bé crec que l'allau que es produeix quan hi ha un projecte de llei per part dels partits contraris al que el proposa també pot produir un cert desconcert. Crec que és molt important la formació, no sols dels operadors jurídics, sinó també de tots, homes, dones i criatures. S'hauria d'ensenyar des de l'escola com funciona el cervell humà. Els adults poden entrar i escoltar les moltes conferències que s'ofereixen via internet sobre totes aquestes qüestions. Jo n'he escoltat bastantes i he après molt. Les connexions entre la ment i el cos, com actuen les hormones com a fruit dels sentiments i les diferents formes de controlar-les, què hem de fer per gestionar bé els nostres sentiments en qualsevol circumstància. No es tracta de fer cursos i cursos i cursos, potser algun també, però que no carreguin més l'estructura econòmica del govern i després tinguem carències molt importants en educació, sanitat i en altres camps. Crec que si ens mirem la situació de la dona als anys 1950, jo tenia 13 anys, crec que s'ha millorat molt aquí. Per aquests mons de Déu, no tant, però aquí s'ha millorat molt. S'ha avançat en molts aspectes, però el sistema econòmic que governa el món actualment penso que és nefast i intenta convertir-nos a tots en peces d'una gran maquinària en pro dels beneficis econòmics dels qui realment governen el món. Per això l'evolució de tots els éssers humans és imprescindible. Ja acabo, no s'espantin, que per això ho he portat escrit per controlar-me. Penso que s'ha de lluitar contra totes les violències. És cert que si les nostres lluites es basen en les estadístiques a nivell mundial del tracte que molts homes han donat i estan donant a les dones i als infants, tenim un perill.
que el resultat ens pugui portar a odiar els homes. I això seria un greu error, perquè molts homes queden fora del grup dels violents i, a més, n'hi ha que estan al costat de la lluita de la violència contra les dones. També hem de pensar que les dones, de vegades, exercim violència psicològica i ens hem de treballar per superar-ho. També és un aspecte que s'ha de treballar. No podem caure en una guerra de sexes. Crec que dones i homes cada dia som més. Estem d'acord que la plaga de la violència ha de desaparèixer. Hem de treballar junts per evolucionar i, mentrestant, prendre totes les mesures legals, pràctiques, per evitar-la. Crec que ho podrem aconseguir. Moltes gràcies. Bé, abans de donar pas a la senyora Montse Pineda, secretària de Feminismes del Departament d'Igualtat i Feminismes, voldria felicitar també per la seva actuació a la Coral Me Too, que representa un espai de cura i d'apoderament a través de l'art. A més, són un agent de canvi en l'acompanyament feminista per totes les dones, especialment aquelles més vulnerables que necessiten gestionar emocionalment les cicatrius personals i socials que genera la desigualtat, la violència de gènere i totes les violències patriarcals. Moltíssimes gràcies, Me Too, per acompanyar-nos avui. I ara sí, cedeixo la paraula a la senyora Montse Pineda i Lorenzo, secretària de Feminismes.
Moltíssimes gràcies, conselleres, secretaris, directores, directora, presidenta de l'Institut. La veritat és que bueno, és un honor poder compartir amb vosaltres aquest espai. És un honor, a més, veure grans companyes, no solament amb les premiades, no? Sinó també en el públic. És un honor perquè explica, no? Des del Departament d'Igualtat i Feminismes, no? Però també des del Departament de Justícia, Drets i Memòria, l'importància que té la transformació feminista per a aquest govern. I dic la transformació feminista precisament en un marc, no? En el que la violència masclista, que no deixa de ser la violència estructural més important i segurament un dels reptes com a societat més rellevants que tenim. Ho dic perquè és un esdeveniment, no? Aquests premis de l'Observatori Català de Justícia de Violències Masclistes, un exemple, no? De la voluntat del país, de la recerca, de com, no? Tant la societat, els ens, no? Públics com privats, les universitats, posen, no? En l'agenda política l'erradicació de les violències masclistes. I això és un fet de país i això és un dels fets que crec que és més rellevant. En aquest sentit, vull agrair, no solament, no? Evidentment, en tot el departament, però en especial al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i també a l'Observatori Català per la Justícia en Violències Masclistes, aquest impuls o aquest treball precisament per fer, no? Que la recerca i la regeneració de coneixements suposin, no? Un dels espais més necessaris precisament per poder abordar aquestes violències. No? És necessari la recerca, és necessari l'impuls de generar coneixement, no? I per tant és imprescindible. Deia, no? Que com a govern tenim aquesta voluntat, no? De transformació feminista i que aquests dos departaments en l'actualitat ho posem en manifest precisament fent un treball compartit que portem temps realitzant i però que tenim la voluntat d'aprofundir. No? La demostració va ser precisament el dia 16 de novembre amb la presentació del model d'abordatge de les violències sexuals, que és unita a casa nostra, en el que hi ha una implicació per part del Departament de Justícia en el treball que farem conjuntament i que estem fent conjuntament precisament en les oficines d'atenció a la víctima. No? Aquest treball que ha d'acompanyar, no? A les víctimes de les violències sexuals i també, i això és un treball que estem realitzant als dos departaments i que aprofundirem, no? En els propers mesos, la formació especialitzada en violències sexuals i tota la transformació que requereixen els equips de valoració. No? És obvi que els dos departaments, com a repte, tenim, no? Tot el treball que hem iniciat, no? Precisament amb el nou model també d'abordatge de la trata, no? Del tràfic d'éssers humans, que per nosaltres tant i em consta, no? Que tenim una voluntat de treball de col·lideratge en aquest sentit. No? Al mateix temps, com va comentar la pròpia consellera, no? Fer que el nou Codi Civil Català sigui una eina moderna i actualitzada. No? Estem en sintonia, estem treballant i seguirem treballant precisament per fer-ho possible. Perquè aquestes eines, aquests instruments que tenim com a govern són peça fonamental per allò que de vegades sembla una paraula, no? Però que té tot el cos de transformació feminista, que és la diligència deguda com a país. Ho hem posat en primer ordre. Com a govern, amb l'aprovació de mar, amb l'acord, no? que donarà peu a tindre un protocol marc per la diligència deguda que afrontarà la violència masclista, precisament, no? Ordenant i posant ordre, no? Però també posant el marc de la coordinació que aquests dos departaments tenim la voluntat de treballar plegades, no? En aquest sentit. Estem molt il·lusionades amb aquesta etapa, estem molt il·lusionades en que aquesta transformació arribi, no? Igual que està arribant en els municipis, no? A través dels CIATs, no? I el treball, per exemple, que s'està fent a través de l'Institut Català de les Dones i la garantia de la transversalitat. Ens consta també la voluntat de poder fer que tots els professionals i les professionals que estan treballant en l'àmbit de la justícia també puguin incorporar aquesta transformació feminista com a agenda política de país. Per tant, estem molt contentes que l'Observatori contribueixi a aquest canvi, contribueixi en el futur per poder erradicar les violències masclistes en el nostre país. No ens ho podem permetre.
però per no permetre això necessitem precisament aquesta transformació feminista. Moltíssimes gràcies. I a treballar. Moltes gràcies, secretària. Tot seguit, per cloure l'acte, demanem la presència de la honorable consellera, senyora Gemma Ubasarts, consellera de Justícia, Drets i Memòria. Bona tarda, directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, secretària de Feminismes, presidenta de l'Institut Català de les Dones, membres del Consell Directiu, premiades, familiars, amics i amigues. Avui fem el lliurament d'aquesta segona edició dels Premis de l'Observatori de la Justícia en Violència Masclista, tenint ben present que el 25 de novembre, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència vers les Dones, és un dia de commemoració i de lluita, tal com ens ha ensenyat sempre el moviment feminista. En el marc d'aquesta setmana de reivindicacions, m'agradaria començar per reconèixer i agrair la feina de tots els col·lectius, de professionals, dels operadors jurídics i de totes les persones en general que acompanyen i donen suport a les dones supervivents de violència masclista. També volia agrair la feina dels col·legis professionals per trobar insistentment les maneres de fer millor l'acompanyament. Continuarem col·laborant per millorar protocols i per produir conjuntament la formació i els coneixements per promoure el canvi de les estructures socials i culturals en les quals es forgen les violències patriarcals. Sabem que la violència masclista té moltes formes i sabem que només es pot revertir si fem canvis integrals des de tots els àmbits de la societat. I aquests premis busquen establir un diàleg fructífer entre aquests diferents àmbits, les administracions, l'acadèmia, les trajectòries individuals i col·lectives, les entitats o el món del sindicalisme. Avui, present amb el Sindicat de Treballadores i Cuidadores de la Llar, a qui vull agrair la preparació del refrigeri que clou aquest acte. L'administració té la responsabilitat de recollir i aprendre d'aquestes trajectòries. Afegim, doncs, aquest aprenentatge a l'acció pròpia del nostre departament, en concret el paper d'acompanyament i suport de les oficines d'atenció a les víctimes del delicte, així com les unitats de valoració forense integral. Ens comprometem a fer tot el que sigui possible per evitar dobles victimitzacions i per relegar la idea de víctima en favor de la idea de supervivent, posant aquesta última al centre de totes les intervencions. Ens fem nostre també el model d'abordatge de les violències sexuals presentat dijous passat pel Departament d'Igualtat i Feminismes. 8 de cada 10 dones catalanes pateixen en algun moment de la seva vida alguna forma de violència sexual. I estem convençudes que aquesta dada insuportable ha de tenir un tractament des de l'enfocament dels drets humans i un abordatge que pugui agregar diferents accions i intervencions transversals dels departaments de la Generalitat en coordinació amb els serveis locals. Avui hem fet el lliurament d'una peça artesana, una peça artesana que ens aporta diferents iniciatives, idees, treball i trajectòries feministes. Una peça feta de ferro, material dur, fred al tacte, quan és lluny de la forja, molt difícil de trencar i de modular. El mandat de la tradició ha fet que el ferro fos un material treballat suposadament per homes. Els mandats de gènere són durs, freds al tacte, difícils també de trencar i de modular. Però el ferro, com els mandats, és també dúctil, emmotllable i pot esdevenir possibilitat, potència i bellesa, com hem vist avui amb la peça produïda per les mans de l'artista Patricia Cancelo. Avui, doncs, reivindiquem que volem el ferro, que volem el pa, que volem les roses i que ens volem vives. Enhorabona a les premiades i moltes gràcies també al Centre
d'estudis jurídics per fer-ho possible i doncs, que puguem continuar celebrant jornades com aquestes i gaudint de la feinada que heu fet totes les persones premiades, doncs, que realment aporta molt valor afegit al que estem treballant. Gràcies.